disseny, creativitat... No et... Deixi't sortir! No et cansis. Encara no ha arribat el teu torn. Ella ens salvarà. Vindrà a buscar-nos. Sí, Marianne vindrà a buscar-nos. Publicitat, disseny, creativitat... Marianne Vázquez. Milions d'idees estan encara per sortir. Entra a marianvázquez.com i obre'ls la porta. Bueno, com us deia, bona tarda a tothom. Jo sóc aquesta que heu escoltat. Molts ja em coneixeu, sóc la Marianne, sóc la dissenyadora aquí a la xarxa i també sóc copy de ràdio i porto el tema de les gravacions de veus i falques per a aquelles emissores que s'hagin adherit a l'annex de gravacions del protocol. He volgut començar així amb una falca que en aquest cas he escrit sobre mi perquè això és el que faig. A mi m'agrada dir que sóc conceptualitzadora d'idees, tant en els dissenys com en els copis de les falques que escric, però això no vol dir que ara us digui que només les falques bones són aquelles que són creatives i que la resta no serveixen per res. Tots sabem que els anunciants locals tenen una altra realitat, ells tenen una situació pròpia, però el que sí que penso és que perquè una falca sigui efectiva ha de complir uns mínims requisits. Abans de res, vull fer un apunt. Jo, per fer aquesta presentació, no he mirat cap tipus d'estudi, sinó que tot es basa en les meves creences com a professional d'aquest món. I crec que la primera regla que hem de respectar és aquesta. Les coses clares i la xocolata espesa. El refraner és molt savi i... Quan jo estudiava vaig passar per moltes classes. Vaig passar per assignatures de creativitat, màrqueting, fotografia, creativitat radiofònica... El que tinc molt clar, i se'm va quedar de totes aquestes classes, és que havíem de buscar l'única proposició de venda. Una, no 10, no 20. Vale? Està molt bé que al bar de la cantonada faci paelles, brases, pasta, rotllos de primavera i el que vulgueu. Però el que hem de buscar és la diferència que té aquest bar, el que fa que sigui famós o el que fa que sigui millor que el que té al costat. Aquesta és la feina difícil i aquesta és la base de tota la feina. Si trobem aquesta proposició de venda, escriure serà molt més fàcil. I molts em direu, i com podem arribar a aquesta conclusió? Parlant amb els anunciants. Ells saben... però no saben que tenen la clau. No, nosaltres el que hem de fer és parlar amb ells per extreure-li. Vale. I quan trobem aquesta idea, no ens hem d'enrotllar, hem de ser molt clars. Us volia posar una altra falca i mirar una mica quina és la proposició de venda d'aquesta. Mira, parece que hay un obstáculo en la carretera. Sí, creo que es una rama de árbol. ¿El qué? Una rama de rábol. ¿Pero qué dices? Una marra de bárbol. Una raba de mármol. Prátol. Un simple impacto en tu parabrisas puede distorsionar lo que ves a través de él. En Guardian Express te lo reparamos o sustituimos antes de que sea peligroso. GuardianExpress.es. Vale, aquesta falca va guanyar el Sol de Bronze del 2013. L'he volgut posar perquè té una proposició de venda que és molt clara, que és la reparació d'impactes, i ells ho basen tot amb la distorsió de la realitat i a través d'aquesta idea li donen la volta i aconsegueixen cridar l'atenció realment. El segon requisit és aquest menys és més. Teniu 75 paraules per explicar allò que voleu dir. Es pot fer. Jo sé que segurament el bar del costat vol dir que fa macarrons, espagueti, raviolis, però en realitat tot és pasta. Si ho podem dir amb una paraula, molt millor. Segurament vosaltres direu, vale, però jo vull escriure d'una manera que sigui molt natural. I segurament ho feu, però no ha de ser natural, ha de semblar natural. Llavors hem de fer servir... un llenguatge molt directe i moltes vegades curt. Per exemple, en lloc de posar podràs guanyar, pots dir guanya directament.
o en lloc de dir el proper dimarts 15 de setembre, el 15 de setembre, ja sabem, el 15 de setembre, si estem a dia 2, ja vindrà. I si és el proper el dimarts següent, podem dir dimarts vinent. O sigui, sempre hem d'intentar acurtar. Us volia posar una altra falca. Que em sembla que... Això ocho no chucu. Dos chu. Un pss. Construyelo. Chuchu. Psh. Lego. En aquest cas, la proposició de venda és construeix i la idea central és que amb la imaginació pots construir el que vulguis. A mi em sembla una falca espectacular. I anem al tercer requisit, la informació justa i necessària. Vale. Vale. Pensem que heu tingut una idea fantàstica, us ha quedat una falca molt xula i li presenteu al client. I llavors ell diu... Vale, però i si posem un altre telèfon? I si em truquen i no hi soc? Pues posaré el telèfon de la meva filla per si un cas. I llavors t'afegeix dos telèfons, un blogspot i un correu de Hotmail. No funciona. Si pensem en quan la gent està escoltant la ràdio, jo sense mirar cap tipus d'estudi, escoltem la ràdio quan anem al cotxe, quan estem a casa, quan estem treballant, quan estem cuinant, quan estem fent feina, prenent cafè amb amics, però no estem prestant atenció 100%. Ara imagineu que una falca diu un telèfon, un mòbil, l'adreça i un correu electrònic. Heu perdut 10 segons per explicar aquesta proposició de venda que us deia i la gent no s'ha quedat. Els telèfons sí que es poden donar, però jo només els donaria quan siguin tan fàcils de recordar que es pot retenir a la memòria. 900, 100, 100. És molt fàcil. També es pot donar quan tenen un paper molt important per al client, quan serveixen per donar informació, per reserves. Però jo, la meva recomanació és adreçar-nos sempre a un web. Amb internet ens ho posa molt fàcil. Ara mateix, si el vostre client no tingués internet, no tingués pàgina web, segur que té Facebook. Pues, li podem dir busca'ns al Facebook i mates totes aquestes dades. L'adreça sí que es pot donar. L'adreça, a més, en el món tan local, si jo estic parlant d'una botiga que està a la Riera d'Arenys i soc d'Arenys, la sabré localitzar de seguida. Aquí també us volia posar uns exemples de falques, que em sembla que també ho expliquen bastant bé, això, de la informació justa i necessària. Michael, no em trobo bé. Si el teu cotxe t'ho demana, Lesseps Motor, concessionari oficial Seat i taller al centre de Barcelona. Revisions, recanvis, planxa, pintura i tot amb la qualitat que el teu cotxe mereix. Lesseps Motor, Avinguda Hospital Militar 77, Barcelona. Demana hora al 93 285 75 85. Amb Lesseps Motor, el teu cotxe sempre estarà fantàstic. Aquesta falca la vaig escriure jo per Lesseps Motor i és una falca que, si us heu fixat, porta numeració de coses que fan, però vaig posar tres coses. El que era important és que la gent es quedés amb el lema de la campanya. Us posaré una altra, aquesta no l'he escrit jo. Saneamientos Valentín S.A.C.I.P. número 4670X221, que el año pasado cerramos con unas pérdidas que no veas y por eso en la cesta de Navidad en vez de jamón pusieron chope, dígame. Las empresas no te cuentan todo sobre ellas cuando las llamas. Nosotros sí. 11850, toda la información de empresas en una llamada. Consulte precios en 11850.es. Vale, y si después de eso no puedo convencer al cliente, fes el que hagis de fer. Jo el que sí que no us podré dir és que perdre un client perquè no li agrada la vostra idea. No. Si ell vol posar aquest telèfon i no hi ha manera que baixi del burro, pues, li hem de posar. Punto. Vale.
vull parlar també una mica de l'estructura de les falques. En aquest cas no m'he volgut ficar gaire en la teoria de si hi ha mencions, ràfegues, flaixos, entenc que tot això vosaltres ho teniu per la mà. El que sí que m'interessava parlar una mica era de l'estructura que havien de tenir les falques de tota la vida, les falques de 30 segons. Com us he dit, us explicaré a la meva manera. Segurament si mireu en llibres de teoria sobre falques i redacció publicitària, trobareu altres tipus de falques. Jo distingeixo aquests tres. Les falques creatives són les que no donen informació pura i dura, sinó que tenen alguna cosa més. Les que hem escoltat fins ara es podria dir que són creatives. L'estructura d'aquestes és la crida d'atenció, és la part més creativa de les falques, pot recrear una situació atractiva, misteriosa, i després hi ha la solució de l'enigma, el per què s'està fent servir aquesta crida d'atenció. Expliquem el producte i fem un tancament, que pot incloure les dades de contacte i una frase, si pot ser, una frase per donar-li sentit a tot el que hem dit anteriorment. Vale. Us posaré una altra. Mujer, cabeza, sombrero, japonés, cabeza, celular, hombro, japonés, mochila, canadiense, cabeza, chino, japonés, sombrero, japonés. La Joconda. Deja atrás todo lo que no quieres ver en tu foto. Cámara Sanjo, consumo óptico incorporado. Aquesta falca és Sol de Plata del 2015. I bueno, crec que té la crida d'atenció, que és una crida d'atenció, a més, que és llarguíssima, i la solució de l'enigma te la dona amb tres paraules. L'explicació del producte, en aquest cas, no feia gaire falta, perquè és una marca molt coneguda, i el tancament, ja he escoltat que sí que té un eslògan. Tipus de falca són les falques informatives. Aquestes donen informació, tenen presentació, pot ser una pregunta, una promesa. No vol dir que comencis ja a text pla, sinó que pots començar dient alguna cosa sobre el producte o començant en la proposició de venda, i això aconsegueix que l'oient vulgui continuar escoltant. Expliques el producte i fas un tancament, dades de contacte i, si pot ser, una frase final. També us he volgut posar una. ¿Tienes hambre? ¿Te apetece pizza, hamburguesa, sushi? Tú eliges. Entra en justeat.es y pide tu comida a domicilio online. Así de sencillo. Y ahora aún más fácil. Miles de restaurantes en tu móvil descargando nuestras aplicaciones. Haz clic en el banner y pide desde el móvil. No cocines. Justeat.es. Com veieu, aquesta falca entra amb una pregunta, però explica molt bé què és el Justeat, no deixa més preguntes sobre el producte. I després trobem les falques realistes. Les falques realistes, jo sé que són les que normalment agraden de recrear, són les que al servei de gravació ens rebem moltes, però són les més difícils de realitzar. Són un tros de vida i intenten recrear una situació en la que hi ha un problema, una altra persona contesta amb la solució del problema, i ells mateixos van donant les explicacions sobre el producte, i després hi ha una veu en off que fa el tancament amb les dades de contacte i la frase final. Si no es fan bé, aquestes falques, com ja us dic, són les més difícils d'aconseguir, perquè si no estan ben fetes no colen. Us poso una. Uf, estoy fatal. Me duele todo el cuerpo. Uy, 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 cuando estás así, lo mejor es sofá, mantita y un vaso de leche caliente con Vinciclip sabor chocolate. ¿Y mejoras? Vinciclip fuerte sabor cacao de Laboratorio Salvar. Alivio de los síntomas del resfriado y la gripe, como dolor de cabeza, fiebre y congestión nasal. Lea las instrucciones de este medicamento y consulta a su farmacéutico. Si us he fixat, en tots els tipus de falques que us he dit que existeixen, sempre hem mantingut al final el tancament amb les dades de contacte i a una frase final. Jo això de la frase final aconsello sempre posar-ho. Hi ha gent que
la majoria de gent diu que són eslògans, jo li dic frase final perquè estem parlant de campanyes petites i si no tenen una continuació en el temps, arribar a eslògan a mi no m'agrada dir-ho, però segur que si jo us dic, si coneixeu Pasito a Pasito, vosaltres direu Azar Perpinyà. O la Casa de les Mantes, van introduir l'adreça i deien Casa de les Mantes, a l'edito de la Caixa, i això es va quedar. I com sempre feien servir el mateix, a poc va anar quedant-se dintre de la ment de les persones. Amb tot això que us vull dir, doncs que la informació ha d'estar molt ordenada i ha de mantenir una estructura coherent dintre de la peça, que normalment ja ho feu, no comenceu dient el telèfon i al final no el poseu. Però bueno, no he volgut deixar de dir-ho. Us volia també parlar una mica dels elements que composen les falques. No volia començar per aquí, no sé per què està aquí. Volia començar per aquest, la veu. La veu, en un món ideal, per cada anunci hauríem d'escollir les veus que el gravarien. Les grans marques segurament ho poden fer, nosaltres el que fem, nosaltres com a xarxa, el que fem és tenir un locutor i una locutora cada vegada que gravem, diferent, que entren en roda. I moltes emissores sé que el que ho fa pot ser el mateix presentador de les notícies, un becari o un col·laborador. Les veus que nosaltres busquem són bastant versàtils, l'únic que han de tenir és una bona dicció en català i són persones que saben adaptar-se a ser diferents personatges. Poden fer una veu institucional, poden fer d'actors, prescriptors. La situació per nosaltres tampoc no és ideal perquè, com ja us deia, per cada anunci hauríem de poder escollir la veu, però tampoc no, nosaltres com a tal no ens podem queixar i la gent que fa servir el nostre servei crec que tampoc. El que sí que és recomanable és que no sempre siguin les mateixes veus, ja que si sempre són les mateixes, perds credibilitat dintre del missatge. Us he volgut posar una falca de Mimosín perquè veieu que el locutor que fa d'aquest personatge, si fos un altre que no sapigués interpretar, el resultat no seria el mateix. Happy birthday. Soy el osito de Mimosín y este 2014 necesito que me ayudes a diseñar la botella de la nueva fragancia de Mimosín Creaciones. Si resultas ganador, tu nombre y tu diseño saldrán en la botella y ganarás un fantástico viaje a París. Sí, sí, a París, la ciudad emblemática del perfume. Corre, haz clic en el banner y participa. Happy birthday. Un altre element que podem trobar a les falques és el to. Els locutors de les falques s'han de saber adaptar a cada falca de forma única, però som nosaltres els que no estem gravant, els que estem dirigint la gravació, qui hem d'indicar al locutor el to que volem tenir. No és el mateix estar venent una reparació o un canvi d'oli que dir fer una campanya per recollida de lloguines de Nadal. Us poso ara una falca de la 11 en el que el to crec que és perfecte. 75 años de la 11, se dice pronto, pero la nuestra es la historia del poco a poco, la historia de la paciencia y del empeño. ¿Qué te voy a contar si estabas ahí apoyándonos con esa fuerza que se llama ilusión? Para decirte gracias, el 11 del 11 repartiremos un premio de 11 millones de euros, 11 premios de 1 millón y 100 premios más de hasta 100.000 euros. Extra del 11 del 11 de la 11, 75 aniversario. Esto hay que celebrarlo. Vendedores 11 y puntos de venta autorizados. Vale, en aquest cas no és només el to, sinó que també tenim un altre element, que és el ritme. El ritme d'aquesta falca és un ritme molt pausat, que va molt acord amb el copy que s'està llegint. Era un ritme molt natural. A la xarxa tampoc no fem talls de respiració ni fem servir programes que comprimeixin les veus ni les accelerin. Jo, que bueno, estic dirigint les gravacions, penso que la naturalitat de la parla dona més credibilitat al missatge. Un consell que us dono és que quan tingueu el text preparat, que vosaltres llegiu en veu alta, intentant imitar el to i el ritme que la falca haurà de tenir.
I així, a l'hora de gravar-la, no t'endurà sorpreses. L'altre element que tenim són els efectes sonors. Els efectes sonors, clar, ens porten a... ens recreen una situació, no? Nosaltres no, a la ràdio no comptem amb imatges, sinó només comptem amb el so i bueno, gràcies als efectes de so i a la veu ens podem imaginar qualsevol cosa. Això no vol dir que hem de fer servir efectes sonors per tot. Per tot. Quan una falca està plena d'efectes sonors, al final acaba sent molt repetitiva si surt bastant per antena. Vale? I una altra cosa, la música, que és una cosa que se m'ha colat abans a la presentació. La música. Sí que és un tema que a la gent li preocupa bastant. De música nosaltres en podem trobar la música original, que és aquella que s'ha creat específicament per la marca. És una música composada que pot tenir veu o no pot tenir veu. Si té veu i està cantada, és un jingle. Ogilvy deia, si no tienes nada que decir, cántalo. Bueno, nosaltres, aquí a la xarxa, i crec que vosaltres mateixos normalment no feu jingles, però bueno, també es podria fer. Nosaltres fem servir música de llibreria, que és una música que s'ha fet especialment per acompanyar a la publicitat, i dintre de la música de llibreria podeu trobar covers, que són músiques que s'assemblen bastant a músiques que ja existeixen. I després tenim la música que té drets. La música, en aquest cas, nosaltres hem de demanar permís als autors o a les discogràfiques, i si ens diuen que sí, ja haurem de pagar els drets per poder fer-la servir. Una contraprestació econòmica, i podem fer-la servir de dues maneres, adaptant-la a la nostra publicitat o bé fer servir la versió comercialitzada. Dir-vos que si fem una adaptació de les obres, a Espanya els drets caduquen 75 anys després que hagi mort l'autor d'aquella obra, o sigui que 75 anys després podrem fer servir aquella música sense demanar permís, i si fem servir la versió comercialitzada d'una discogràfica, hem de demanar, els drets caduquen 40 anys després del llançament del disc. Fora d'Espanya tampoc no sé com funciona. Hi ha excepcions. Les excepcions són la música clàssica. La música clàssica no té drets. Si estem anunciant un acte, un festival, un concert en el qual actua un grup o un cantant, podem posar la seva música, i quan es tracta d'una autopromoció de la nostra emissora. I per acabar, us volia, això és aquesta part que m'havia de saltar, uns consells pràctics. El primer de tot, acció. Evita les divagacions. Els verbs han de ser directes, entra, vine, prova. Sí, poder vindràs i t'enduràs, no, entra, vine, guanya. El llenguatge ha de ser clar i directe. Moltes vegades em trobo falques llarguíssimes, es podrien tallar i dir exactament el mateix. Les frases buides de contingut, no. Tot això que és, vine, et sorprendrem, t'hi esperem, i recorda, no podem recordar coses que no s'han dit abans. Calcula el temps. 25 paraules, 10 segons, més o menys. Si tens ja les 75 paraules, llegeix amb veu alta per acabar de calcular. El nom del client és superimportant. Em trobo moltes falques que el diuen un cop al final. No, mínim dos cops. El millor, tres cops. Però bueno, moltes vegades el podeu matar dos cops i al web. Positivitza les frases. A l'hora de donar-li els vostres textos, a nosaltres, en aquest cas, nosaltres sempre els convertim abans d'enviar, abans de donar-los als locutors, posem la lletra molt més gran. Les particions de paraules no les fem servir, perquè ells es troben un guió al final de la frase i es perden. Hem d'escriure amb totes les lletres, carrer, senyor, telèfon... No, de vegades no sabem en aquell moment l'abreviatura a què es correspon i tallem la gravació per això. Les hores s'han d'escriure tal com s'han de dir.
no podem posar a les 5 p.m. perquè el locutor es pensa que s'ha de dir d'aquella manera. Vale? Escrivim 5 de la tarda i ja està. Puntua. És superimportant. Normalment, quan s'escriu, hem de pensar que això ho llegirà una persona i haurà de fer pauses, les pauses naturals en el seu ritme. Es posa una coma, un punt i coma, un punt. Els noms entre cometes, per nosaltres és bastant important això perquè de vegades no sabem quan comença i quan acaba el nom d'algú. El nom, vull dir, el nom d'un festival o d'una obra de teatre o d'un programa del qual estem gravant uns indicatius. Si teniu dubtes, pregunteu com es pronuncien els noms i ens ho dieu a nosaltres. Al final es fa un apunt i es diu pues aquest nom es pronuncia d'aquesta manera i tot i que no sapigueu transcripció lingüística, es pronuncia tal qual. S'escriu així i nosaltres ho pronunciarem d'aquella manera. Separeu els telèfons tal i com s'han de dir, perquè si no nosaltres els separarem com a nosaltres ens sembli més correcte. Fer servir efectes sonors, però efectes sonors gratuïts, no. Els eslògans, com ja us he comentat, donen sentit a la creativitat. I això ja és molt personal, però si no t'agrada a tu, no li pot agradar a ningú. Vale? Si tu presentes alguna cosa a un client que no t'agrada, no li podrà agradar i segurament a mi tampoc no m'agradarà. No us enamoreu de les vostres idees. Si li presenteu a un client una idea que no li agrada, no passa res, passem a una altra. Confia en el tècnic que tens al costat. Ells saben molt de música, d'efectes sonors i de ritmes, de quan entra la veu, de quan s'han de fer les pujades. Escriu, escriu, escriu i talla, talla, talla. Sí, això és així. Sí, primer jo escric frases llarguíssimes i després les vaig convertint en el llenguatge més radiofònic. I sobretot, divertiu-vos. I per acabar, us volia posar una de les meves falques preferides i si després teniu preguntes les podeu fer. Logo aprobado. Logo aprobado 20 de agosto. Logo aprobado 20 de agosto, cambios. Logo aprobado 20 de agosto, cambios, ok. Logo aprobado 20 de agosto, cambios, ok, ok, ok. Logo aprobado 20 de agosto, cambios, ok, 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 últimos cambios. Logo aprobado 20 de agosto, cambios, ok, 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 últimos cambios, final. Ahora sí, logo, ok. Ahora sí, logo, ok, cambio cliente. Ahora sí, logo, ok, cambio cliente, alternativa color. Ahora sí, logo, ok, cambio cliente, alternativa color, ok, gracias a Dios. Disco duro externo de Packard Bell. Guarda todo. Guarda todo, todo. Guarda todo, todo, todo. Packard Bell. Original logo para imprenta. Original logo para imprenta versión definitiva. Original logo para imprenta versión definitiva corrección OK. Ja està. Moltes gràcies, Marian. De moment no ha arribat cap pregunta. Sabeu que si les voleu fer arribar, ho podeu fer a través d'aquest queixatí que teniu a les vostres pantalles. Esperem que ens les feu arribar tot seguit. Déu-n'hi-do amb aquest... amb aquest àudio final que ens has fet escoltar. Que aquest àudio resumeix una mica també la meva vida de disseny. Perquè, clar, com jo també soc la dissenyadora aquí a la casa, vaig fent... Logo OK 2. Segons les idees que vaig presentant. I amb les falques es pot fer també, eh? Mm-hmm. No, de moment no arriben preguntes. Has deixat que no saben què dir. Esperem una miqueta a veure si us animeu a fer-ne alguna. No sé si la Laura des d'aquí, des de la sala, en vol fer alguna. Diu que no. La Meritxell Bernau sí que ens en envia una i ens diu que quins recursos podem utilitzar per trobar efectes. L'efecte sonors, a la llibreria, per exemple, que nosaltres fem servir, sí. Té una part d'efectes sonors. Abans de tenir aquesta llibreria, nosaltres teníem una altra, que era amb CD, i teníem una llibreria d'efectes que vam comprar, era una llibreria tancada. En aquest cas, la que fem servir ara és una llibreria viva que té efectes sonors i cada mes van afegint més. De pàgines web gratuïtes n'hi ha alguna, però la veritat és que és un tema que no està gaire explotat. No n'hi ha gaires. Però n'hi ha alguna, en tot cas, de gratuïta. N'hi ha alguna, hi ha una del Ministeri d'Educació que està bastant bé, que ara l'adreça no la sé de memòria, si voleu la puc mirar després. I li puc preguntar al Galvez, al nostre tècnic, si ella em podria dir alguna més. Perquè, clar, jo el que faig és preguntar... Jo li dic a ell que em busqui els efectes. És el tècnic
que jo us deia, jo confio plenament en el Gálvez i en el seu criteri per buscar-me els efectes. Ell sempre troba pues, dintre de la llibreria, o si no troba, fa servir de vegades aquesta de la pàgina del Ministeri d'Educació. Jo crec que no fa servir més, encara. La Dora Anguera, des de Ràdio l'Hospital de l'Infant, ens pregunta, ens diu que molts clients li demanen posar el mòbil a la falca i ens pregunta que què et sembla. Ella creu que és complicat. És complicat no posar-lo, és complicat posar-lo? És complicat posar-lo. És molt complicat posar-lo, jo estic totalment d'acord. Posar un mòbil, a més, normalment, si ja poses un mòbil, de per si, no són mòbils fàcils de recordar. Jo, la meva recomanació és no posar-lo. Clar, però és el que us deia, si és una condició que al final el client és el que vol, acabes posant-lo. I jo posaria sempre un web on surti el telèfon. Si ells no tenen pàgina web o tenen un Facebook on surti aquest mòbil, jo no el posaria. La Pili García des d'Emun ens pregunta, si abans parlàvem de tema de llibreries de bases de llibreries d'efectes, entenc que és el que ella ens comenta perquè ens demana per sintonies i bases. Clar, és el mateix. Nosaltres, dintre d'aquesta llibreria, nosaltres tenim, hi ha una part d'efectes i una part de músiques. Aquestes són les músiques que nosaltres fem servir com a sintonies pels nostres indicatius, o si alguna emissora em demana gravar uns indicatius, jo li puc posar la veu i per una altra part buscar-li la música i que ells es facin les adaptacions als segons que necessiten. Nosaltres fem servir sempre la mateixa llibreria. La nostra és una llibreria que es diu Audio Network, que no és de les més cares i és una llibreria que setmanalment es va actualitzant i té moltíssimes, moltíssimes, moltíssimes cintos. Una mica, seguint amb aquesta idea, des de Radio Pista, Albert Baños ens diu, ens demana per bones webs de llibreries musicals. Clar, jo en el moment que vam escollir aquella sí que vaig fer una feina de búsqueda, ara no sabria dir. Jo sí que vaig escollir aquella perquè era la que més sintonia es donava per un preu similar a la resta i té un nivell d'actualització impressionant. O sigui, ara no sé si és setmanal o cada 10 dies, m'envien Audio Network afegit no sé quantes músiques. Està molt bé perquè tu pots escollir música contemporània dels anys 60 amb aquesta velocitat, o sigui, té un cercador bastant potent. Més fins i tot n'hi ha que són per temàtiques, no? Per al tipus de contingut que vols promocionar l'anunci. No? Com? No, n'hi ha algunes que són així? No, el que digui... Per temàtica. No, bueno, per temàtica, per exemple, temàtica cine, temàtica coses així, sí. Això és una reflexió que també vull fer a la gent que grava amb nosaltres. De vegades em posen... La més heavy de totes va ser música de silla. De silla. Jo, música a cadira, encara no sé el que em volien dir en aquell moment. Si vosaltres teniu al cap una música, acoteu-me més amb el tipus de música que em voleu dir, perquè de vegades em costa, de vegades gravem falques i és que no li ha agradat la música. Pregunteu-li al client què és el que vol i després ens ho passeu a nosaltres. I així la búsqueda, que la cerca que hem de fer, potser serà més acotada. L'Albert, que era qui ens feia aquesta darrera pregunta, ens demanava i si poden ser gratuïtes, hi ha alguna web on hi hagi de cintos? Realment no conec cap i o sigui, si em preguntessin a mi a Bode Pronto diria que no ho he mirat, però clar, hi ha músics que es dediquen, que venen les seves cançons per les llibreries de música. Si hi ha algun autor que té una... No ho sé, ho desconec. Ara mateix ho desconec. Referent a la llibreria sí gratuïta que tu comentaves d'efectes, la Pili García ens diu que es diu Blanco de Sonidos del Ministerio. Banco. Sí, jo crec que aquí ha hagut una L que sobrava. Per tant, sí. Banco de Sonidos del Ministerio. Gràcies, Pili, per haver-nos-ho dit. Anem cap a la Maria Aceituno, que ens diu com fem entendre al client que les falques no poden durar un minut. Moltes vegades diuen... Ja que ho faig, aprofito i ho poso tot. Ja, doncs poseu-li una d'un minut, poseu-li una falca d'un minut i segur que ho veu que no. Sí, nosaltres estem gravant i hi ha vegades que estem gravant les falques i als 30 segons nosaltres mateixos diem
què estem fent, què estem gravant, que la llegeixin. Li pots llegir tu, li pots gravar una prova i després que se l'escolti. Jo crec que si realment ells veuen el resultat, ho entenen. O ara li torno jo la pregunta a la Maria. Ella, quan, perquè la Maria fa servir el nostre servei de gravacions, quan ella li envia... Maria, quan tu li envies aquesta falca gravada d'un minut al client, el client està content o li sembla que és massa llarga? No, en aquest sentit, has tingut alguna resposta alguna vegada? Bueno, a veure què ens diu la Maria. Entretant, la Pili Garcia ens diu que ella també li demanen, es veu, els horaris d'obertura. Diu, molt rotllo. Bueno, clar, tot però això... Però depèn, no? També, el dels horaris no és com un mòbil. Jo avui he gravat una falca que era molt curiosa, que deia, obrim tots els dies, de 9 a... ara m'ho invento, de 9 a 2 i de 4 a 8. Pues sí, obres tots els dies, no cal que ho diguis. Per què dius? A més la frase era... Home, perquè potser vol dir bastant, que el cap de setmana, però no cal, no? Però no, perquè era una gelateria, o sigui, ja era molt difícil. Però pots dir, obrim de tal a tal, sense especificar, o sigui, aquests segons de no sé quina marca... És que obrim tots els dies, de dilluns a diumenge, de 9 a tal, tal, tal. Estalvia't aquests segons i ja ho fa servir per una altra cosa. Que jo entenc que hi ha coses que sí que s'han de posar. O horari comercial. De vegades també pots matar amb horari comercial. L'horari comercial és de 10 a 2 i de 5 a 8. La Pili Garcia ens apunta que respecte al que comentàvem de les sintonies lliures de drets i free, que ells fan servir Jamendo. Que Jamendo, de fet, el que et fa és, si no ho tinc mal entès, identificar, no?, quines són les músiques lliures de dret, per efecte. No sé si no ho coneixes. No ho conec. Perfecte. La Pili ens amplia en una segona comunicació, ens diu que Jamendo és gratis i que hi ha de tot. La Vanessa Leiva ens saluda des de Ràdio Tàrrega, en aquest cas, sí, la pregunta està una mica més avall, em diu, com tries les músiques, amb quin criteri? Pues, bueno, si són falques que gravem per la xarxa, sí, en base al criteri que m'han donat els comercials que han parlat amb el client i en base al meu text. Clar, si el meu text parla, jo què sé, sobre, què us diré, sobre una gelateria a l'estiu, no posaré una falca fúnebre, o sigui, una música que sigui ni molt lent, no, buscaré una música fresca a l'estiu. Si és en base als vostres textos, clar, entenc que s'ha parlat amb el client i diuen, pues, ells volen una música no sé què. Llavors jo miro el text i si veig que quadra, busco aquella música. Si veig que no quadra, busco la música que quadri amb el text. Tot és en base al text, amb la idea que tu vulguis donar. La Meritxell de Radio Sions diu, per l'Audio Network, hi ha alguna tarifa plana o es paga des de cada cinto? Quins preus tenen, més o menys? És una tarifa plana. És una tarifa plana anual, que es paga un cop a l'any. Va en funció de... tu els hi dius al principi que més o menys quina quantitat de sintonies faràs servir. Clar, tot depèn una mica doncs, de la quantitat de sintonies que ells fan servir. No és cara. Jo no vull ser comercial de l'Audio Network, a mi em funciona superbé i poder una altra empresa no li agrada com funciona. Tu després al mes passes un report amb les sintonies que has fet servir i per aquí, perquè suposo que algú es pot dedicar a agafar-se sintonies i no certificar-les, però nosaltres, o sigui, jo, totes les falques que gravo per les emissores, i gravo moltes, estan incloses dintre de l'Audio Network i no, mai no m'han dit res. La Vanessa Leiva ens diu, nosaltres el que fem quan ens demanen una falca d'un minut és fer-ne una de diferent de 30 segons perquè compari. A veure,
No ens diu el resultat, de totes maneres. La Maria ens diu, si veuen que hi ha de tot el que volen, acostumen a estar contents, però realment no sé si se l'escolten dins de la nostra programació. És a dir, potser quan l'escolten ells estan molt satisfets perquè allà hi ha, ho diu tot, però que potser no valoren l'impacte quan està inclòs en programació. Pues fem la, en lloc de donar-li la falca sola, es pot donar dintre d'un paquet de programació amb un minut de programa abans, la falca i... Saps el que vull dir? Perquè ell escolti una mica com quedarà o dintre d'un altre bloc publicitari. Aquestes falques d'un minut solen ser falques que no són gaire creatives. Són falques que donen informació pura i dura. I a part que ja no tens aquella crida d'atenció, quan es converteix tot en un to molt pla, està demostrat que als 20 segons perds el perds l'atenció per aquella cosa que estàs escoltant, amb la qual també podem buscar algun estudi si voleu que demostri això que estic dient i presentar-li que reforci la venda. Molt bé, la Pili Garcia ens diu, a nosaltres ens agradaria que hi hagués més veus dialectals. Sí, és una petició que jo ja sé que la Pili me la fa de fa molt d'aquests. Això va per al servei que ofereix la xarxa, eh? Correcte, correcte. Una vegada vam arribar a fer càstings, però per nosaltres era molt complicat. Molt complicat perquè gravem per moltes emissores. Si algun dia aconseguim tenir unes convocatòries específiques per territoris, pues llavors tindrem més varietat de veus, però de moment dintre de la mateixa convocatòria hem de gravar per totes les emissores. Clar, gravar amb un accent específic per una emissora que estigui en un altre lloc, pues és complicat. L'Albert Baños diu, per als que no utilitzem el servei de gravació, com podem fer-ho? Sé que el Gavi ens va comentar que tenen un preu i ens demana si com a ràdio estan... No, ens especifica que ells com a ràdio estan exempts de quota. Entenc que és la quota de l'annex 1. Va, això, bueno, ara no sé com funciona quan no hi ha quota, però no sé si sent una emissora que no té quota, et pots adherir a tots els annexos o només a uns específics. Això ja poder el Gavi ens ho diria. Si no us entra dintre d'aquesta quota que no pagueu, hi ha un preu que és 5, Laura, 5 euros per falca, 10 euros per falca, i les que sí que es poden afegir adherir al aquest annex, són gratuïtes 60 falques a l'any. 60 falques a l'any. Sí. Molt bé. L'Albert Baños ha anat ràpidament cap a la pàgina, m'imagino, d'Audio Network i diu que ha mirat lo de l'Audio Network i posa que des de 3.000 euros. Bueno, no sé si és que a mi mantenen un preu especial. Nosaltres no paguem tant. En tot cas, que complementin aquesta informació, sí. Possiblement posant-se en contacte i explicant el cas en concret. La Vanessa Leiva diu que quasi sempre aconseguim que ens comprin la de 30 segons, però hi ha clients que són molt complicats. No, sí. Jo m'he trobat amb aquests clients, o sigui, que no és una cosa que jo no sàpiga. No. Jo m'he trobat i per això he volgut afegir aquesta pastilla de si al final no es pot fer res, si no perdrem una campanya per això. I el client al final és el que paga. Uh-huh. Ell al final, pues... bueno, si podem arribar a un mix, pues, millor. Millor. Anem cap a Tordera, allà l'Albert ens diu, sou partidaris que el locutor faci l'anunci en directe llegint un text publicitari? És una altra manera de fer publicitat. Sí, per què no? Per què no? El locutor es converteix llavors en prescriptor. Bueno... jo no veig inconvenient en fer-ho. Nosaltres ho hem fet, eh? Bueno, si el locutor està d'acord, i també ha d'estar d'acord el locutor. No. Molt bé, la Maria Lluïsa Martínez ens diu, als clients no els agrada pagar la gravació de les falques. I continua. Quin és el preu que recomaneu vosaltres per gravació de falques? Clar, és que...
Nosaltres, si abans gravàvem molta cosa, quan venia un client que ens deia que volia aquella falca, però que no passaria per la nostra antena, sinó que volia per una altra emissora, els feien pagar 30 euros. Jo us puc dir el que nosaltres fèiem. Quan una emissora que no està adherida al protocol li cobrem 10 euros. Preu estudi, crec, jo tinc un amic que té un estudi que paga cobra uns 60 euros per falca. A partir d'aquí, no ho sé. Clar, nosaltres els clients que teníem aquí, parlo de la Com, quan contractaven la falca ja li entrava la gravació. Uh-huh. No sé com ho fan ells, però normalment s'arriba, no, a un tantes falques, emetrem tantes falques i això inclou la gravació de la falca. Depèn, no? Hi ha llocs que inclou i hi ha llocs que la cobren a part. Clar, també. No de... uh-huh. La Vanessa Leiva ens pregunta, ens podríeu explicar com funciona el vostre servei de gravació de falques? És molt llarg, què? Explicar com funciona el servei. Bueno, no és tan llarg. Per poder estar dintre del servei de gravacions de falques, l'únic que has de fer és signar el protocol i adherir-te a un annex que hi ha, que és l'annex número 7, i això et dona dret a la gravació de 60 falques anuals. Llavors, nosaltres tenim uns dies de gravació. Els dies de gravació són dimarts i dijous, a partir de les 11. Tenim un parell d'hores d'estudi. I les emissores que volen, el dia d'abans, com a molt tard, a les 12, ens han d'enviar les falques que tinguin. Llavors, ells ens envien un text. Si necessiten ajuda amb el text, també ho podeu posar. No ens en sortim amb això, volem dir allò, no escriure la falca sencera tampoc, perquè són moltes, però sí us podem ajudar una mica amb escriure bé el text. I l'endemà les gravem, les pengem a la sindicada. Si voleu música, busquem una música. Si no voleu música, us les enviem perquè les munteu vosaltres. I ja està. Tampoc no ha sigut tan llarg. Perdoneu, però hi ha hagut un darrer company que havia enviat una pregunta i que sense voler l'he esborrat. No sé si la vol tornar a fer perquè és que no la puc recuperar. La Dora Anguera et deia que no se'ns escoltava. Suposo que no hi ha problema perquè ningú altre ha dit res i de moment el so està entrant correctament. Ens diu que ara sí. O sigui, tema solucionat.